Comencem la tria cultural agafant forces. Malgrat els quilos de canelons, galets, còctels de gambes, turrons, polvorons i neules de xocolata amb què ens hem afartat estos dies de festa, necessitem més embranzida, perquè tenim al davant un 2016 intens, ple de cites amb les arts plàstiques i visuals. N'hi haurà per tot el territori, per a tots els gustos i en tots els formats, però jo he triat tres exposicions les que crec que no ens hauríem de perdre. La primera, a partir de febrer, a la Panera de Lleida, exposaran 36 artistes que reflexionen sobre la relació entre el cos i la vestimenta. Deixant de banda el nudisme, arreu del món, cos i roba es necessiten mútuament per definir-se, però aquesta relació de vegades pot ser poètica i d'altres opressora. A l'exposició hi haurà propostes molt performàntiques, com aquesta de la Maria Castellanos, que proposa una nova imatge femenina cobrint una model amb 4 quilos de farina i aigua, el que pesa la nostra pell. O esta del Dennis Blaker, que ha creat un coll de 9 metres de llarg i amb què s'hi baralla per fer-nos conscients de dos aspectes essencials per l'ésser humà, l'espai i l'aire. La segona, la gran exposició que farà Ignasi Avellí a la Fundació Miró a l'estiu. Me sembla gairebé un deure pujar-la a veure, perquè Avellí és el primer artista de l'estat espanyol en guanyar el Premi Joan Miró. I què hi trobareu? Doncs em consta que estos mesos Avellí està enfeinadíssim, perquè tot el que s'hi podrà veure serà obra nova. Això sí, segur que segueix amb els seus temes i materials recurrents. Els diaris, l'atzar, el collage i la paraula. La tercera és una exposició sobre arqueologia fotogràfica. M'explico. Akram Zatari és artista i cofundador de l'Arab Image Foundation, una entitat que s'encarrega de recopilar les fotografies d'Orient Mitjà, el nord de l'Àfrica i la diàspora àrab des del segle XIX fins avui. El que fa Zatari és recuperar les imatges vintage d'aquest arxiu per donar-los nova vida i reflexionar sobre la fotografia com a objecte històric. I a partir d'aquí s'acaben tocant temes com el col·leccionisme i la memòria personal i col·lectiva. He triat aquestes tres exposicions, però n'hagués pogut triar 300, perquè si us agrada l'art, el 2016 no us avorrireu gens. Feu-me cas, agafeu forces. Torna amb força al Festival Tradicionarius. 3 mesos de música folk i més de 60 grups. Els divendres es presenten tota una sèrie de discos nous. Ve el grup Luarna Lubre. Tornem a tenir en Pep Jimeno Botifarra. Hi han 3 sessions de ball folk els dissabtes, també. Tradicionarius al territori. Hi ha folk als mercats una altra vegada, amb uns grans grups. Es presenta l'Orquestina Galana i fan... Ep! Home, però si tenim un aquí... Home, què tal, Quico? El Quico Orcelio, el noi, sí. El Mut de Ferreries. Fàbregues. Sí, l'11 de març. I prengue el que vulgué. Sí? No. De veritat? Sí, home. Podem demanar-ho. Sopar. Però convides tu. No tinc diners. Estrenen amb la seva presentació aquí en el Tradicionarius un nou disc, que em sembla que és el número 14 de la seva discografia, que es diu precisament... No tinc diners. No tinc diners. Però prenc el que vulgui. Que ja ho demanarem. Ja ho trobarem, ja, ja, ja ho trobarem. Vaja, vaja. Segur, segur. L'australià Robert Forster, un dels compositors més elegants del pop, presenta disc a Barcelona, Songs to Play. There was silence
things we didn't know. Dijous que ve, la Sala 2 de l'Apolo acollirà una de les veus més clares i distingides de la música pop des dels anys 80. Where we couldn't go. Forster, més conegut pel duet de Go Betweens, que va fundar amb el desaparegut Grant McLennan, publica el sisè àlbum en solitari després de 7 anys de silenci musical. Please don't tell me. Un silenci relatiu perquè el músic de Brisbane escriu i col·labora com a crític musical en diverses publicacions. Forster confessa que les seves cançons són força autobiogràfiques, però que no ho diu tot. Això sí, el que explica ho canta amb una elegància inimitable. The information is there. Somebody who wants to spend a substantial amount of their time and energy. Els textos sobre propaganda política de Noam Chomsky es poden llegir, escoltar o fins i tot ballar. El coreògraf Sidil Arbi-Cherkawi estableix un diàleg sobre la informació i la manipulació acompanyat de 3 músics i 5 ballarins. La gent no pagarà per veure els personatges que interpretes, treu-t'ho del cap. Si han de venir al teatre, serà per veure de tu. I si vols que això passi, t'hauràs de quedar en pilotes cada vegada que pugis a l'escenari. Sense pudor i sense vergonya. No es tracta de fer-ho bé, Sara. Es tracta de ser-ho. Infàmia, de Pere Riera. Una reflexió sobre l'ofici d'actor. Recomanat pel 33. Així com la literatura alimenta els nostres viatges, també els viatges alimenten la literatura. Es pot veure en obres com El Danubi, de Claudio Magris, A la Patagònia, de Bruce Chatwin, o A una zona d'oscuridad, del novel B. Sanaipul. D'això tracta el curs de literatura de viatges de la llibreria La Central. Teniu fins la setmana que ve per apuntar-vos-hi i començar el viatge.